Aquest primer es titula Aigua. M'ha regalat l'evidència. Un plec estudiat per somriure. El mateix plec, el del teu front, el del pètal, el del mocador. Decorat. Puc fer-ho, però també serà ple. El plec enquistat de la frustració, del gerro escantellat, de la fusta oberta, de la tija quasi escapçada. M'he fet plec d'aigua per salvar les flors i m'he oblidat. Bé, aquest poema, així com tots, molts dels poemes tenen un to molt vital, aquest final, que era com un dels poemes més així dramàtics i també m'ha recordat molt una natura morta, aquesta noció de mort i de podridura. El segon poema es titula Quadre i ja ha sortit un vers aquí, que és aquest. Soc la tela on pintes mons particulars, vestidor mòbil, embrionaris paisatges etèris. Llisca el pinzell sobre les meves cines i pren el color dels meus ulls, l'oli del meu sexe, pinzellades subtils vers el desig, perspectiva cònica en el meu ventre. Després restaré absorta, repenjada al taulell de la cuina per captar l'essència de la llum obliqua en el meu cos. I per últim, que també sé que recitareu després, però bé, també està bé per veure com un mateix poema sonen diferents veus i clar, és que he hagut de fer una tria i ha estat difícil, no? Primer vaig deixar 6 o 7, després 5 i al final he hagut de reduir a 3. I aquest parla de Tamariu, que és un lloc que té moltes altres coses, sempre recordaré perquè és on vaig aprendre a nedar. Sí, que no sabia nedar, abans no hi havia aquestes coses que els nenos d'un mes o de 2 mesos es tiren a l'aigua. Per no fregar-se aprenen a nedar. Doncs jo, clar, amb 11 anys vaig dir no pot ser això, no ha de ser tan difícil. Llavors un lloc que no em cobria, que no em podia ofegar, que deixa arrecerat unes roques, allà a l'esquerra de la cala, un amagatall. Baix, ombra. Ara sí. No sé com ho hem aconseguit, però el temps se'ns ha ofert. Tornem a tenir 20 anys i marxem cap a Tamariu. A peu, aquest cop a peu, lentament, ja ho sabem. Hi ha la cala breu i els petons, que deixaren dins les petxines. Les onades menudes que encara guarden les petjades i el vent que et despentinava el riure i les piguetes de les espatlles. Ombres. Som just a la vora del camí. Un xiprer guarda els camps d'encens amb què ens acomiadàrem i les flors al condol que ens oferiren. Tu i jo, desposseïts d'urgències, àngels al sojorn d'altres àngels. Un murmur de vila entre les herbes, blau silenci a les butxaques. Ho veus? Tot torna a ser el lloc. Ha estat molt bonic escoltar el que ha escrit per veu del Lluís, moltes gràcies.